Fica aquí mateix. A veure, això deu ser per on comences. Vale, això què és? Vale. Compte de cervell i conflent. Conflent, a veure. La O. És una L. L. És l'Alzina. Vale, pues ja està. El vostre viatge segueix pel camí dels punts. És a dir, que hem d'anar al És a bosc... dir, tenim que travessar tot això... Hem d'anar al bosc de les mosques. Encara no hi ha ningú. Seguir el vostre camí, 29 passes al sud, 18 passes a l'est i 15 passes al sud. Ja estoy aquí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, mira, justes. Aquí. Però això vol dir que hem d'anar cap allà o que hem d'anar cap allà? No, que hem d'anar cap No, allà. sí, ho posa aquí, ho posa Vale. aquí. Andalucía. Última pesta. Vale. Esta. Uau. Escales d'emergència. I aquí tenim Ole. Estem aquí. el camí. Hem de seguir el camí de la piscina fins que ens trobem alguna cosa, perquè veieu el pal d'electricitat? És això. sí. Doncs hem de seguir una mica més enllà, del camp de futbol per baix. Aguanteu, senyor! Deixa'm! Deixa'm! Els últims passos els vull fer jo. Porti'm el meu escut. Sisplau. Sí, senyor. Compte, Guifré. La vostra lleialtat i el vostre valor ha estat impagable. Un moment. Recordant el que heu llegit, algú és capaç de dir-me què no encaixa en aquesta escena? En les memòries del comte Guifré que heu llegit, Carles el Calb moria. Per tant, és impossible que Carles el Calb pogués estar present en la mort de Guifré. On volem arribar amb tot això? Òbviament, no podem oblidar que això és una llegenda, però és una llegenda ben maca, no?